Com sabeu, el 10 de desembre es celebra la Diada Internacional dels Drets Humans i per aquest motiu a la Facultat de Dret hem volgut organitzar una setmana dels drets humans. Aquesta setmana està organitzada des del Vicedeganat de Compromís Social, Igualtat i Comunicació i amb la participació intensa del programa Dret al Dret, que és el programa de clíniques jurídiques de la facultat i que us proposa també fer pràctiques solidàries. El CRAI de la facultat, el CRAI de Dret, ha organitzat en paral·lel i complementant aquesta setmana una mostra bibliogràfica que és força interessant perquè toca temes que són de màxima actualitat. Per exemple, els neurodrets o el tema dels drets humans i el medi ambient o el tema de llibertat d'expressió o un tema que, com sabeu, està molt d'actualitat, que és el dret a l'habitatge. Ja sabeu que els drets humans no cauen del cel. Els drets humans s'han de lluitar i s'han de defensar. I aquesta mostra us permet aprofundir en els continguts relatius als drets humans i a la seva protecció. Per això és molt important que us passeu per la biblioteca i agafeu aquests llibres i comenceu a preparar-vos com a professionals perquè així podeu incrementar el vostre compromís quan sortiu de la facultat.